Molt bon dia. En primer lloc, i abans d'iniciar el resum dels acords de govern d'avui, voldríem, en nom del govern, lamentar la mort de qui va ser conseller de Cultura, l'honorable senyor Joaquim Ferrer i Roca, entre els anys 85 i 87, també diputat al Parlament de Catalunya, al Congrés i senador. A les Corts Generals manifestar el nostre condol a la família i als seus amics i coneguts de qui va estar, més enllà de la seva vessant política, prou coneguda, historiador, lluitador pels drets de Catalunya durant la dura etapa de la dictadura franquista, i recordar també tota la seva tasca en favor de la cultura i per la major aproximació dels béns culturals als ciutadans. M'acompanya la consellera d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, que després exposarà un acord rellevant relatiu al seu departament. Pel que fa als altres acords, el Govern regularà els contractes de serveis a les persones per garantir-ne l'accessibilitat, la continuïtat i la disponibilitat. Hem aprovat la creació d'un grup de treball per redactar l'avantprojecte de llei que reguli els contractes de servei a les persones, una llei necessària per fer efectives les mesures de la resolució del Parlament de Catalunya sobre la situació d'emergència social, celebrat recentment, i també per tal d'adaptar-nos a les directives europees que l'estat espanyol no ha transposat. L'objectiu és el de garantir l'accessibilitat, la continuïtat i la disponibilitat dels serveis i necessitats específiques dels usuaris, un grup de treball que estarà adscrit a la Direcció General de Contractació Pública del Departament d'Exteriors, amb una composició de persones expertes en contractació pública dels diferents àmbits competencials de la Generalitat, on es presten serveis a les persones, especialment als departaments competents en matèria de salut, d'educació, de serveis socials, serveis comunitaris i de lleure i penitenciaris, i també en participació directa d'experts en contractació pública del món local. Hi ha dues directives, com comentava, europees que preveuen que els estats membres han d'establir normes específiques per a l'adjudicació de determinats contractes de serveis socials, incloent col·lectius com la infància i la joventut, gent gran, persones amb discapacitat i problemes de salut mental o drogodependències, entre d'altres. El Govern incorpora la consulta telemàtica dels antecedents penals per delictes sexuals per agilitar els tràmits d'accés a l'administració. Cal recordar que a partir de la publicació al BOE de la Llei 26/2015 de modificació del sistema de protecció a la infància és requisit per l'accés i l'exercici de professions, oficis i activitats que impliquin contactes habituals amb menors la certificació negativa del Registre Central de Delinqüents Sexuals. Recordaran també que aquesta obligatorietat va comportar congestions i cues davant la Gerència Territorial a Catalunya del Ministeri de Justícia per tal d'obtenir aquesta acreditació de manera presencial, i el Govern de la Generalitat es va comprometre a fer gestions per tal de poder facilitar, estalviar desplaçaments i cues a la ciutadania i, per tant, gestionar aquests tràmits de manera més àgil. D'aquesta manera, les persones que optin a una feina, l'administració no hauran de presentar el certificat negatiu dels antecedents penals, sinó que només caldrà que n'autoritzin la consulta, com deia, una mesura per fer més àgil aquesta tasca a la ciutadania. Es tracta d'incorporar aquesta consulta al catàleg que ja disposa la Generalitat de dades i documents electrònics. Forma part del dret de la ciutadania a no aportar documentació a un procediment concret quan es tracta de documents que ja estan en mans de l'administració, i properament també s'incorporarà al catàleg de dades i documents electrònics la consulta d'antecedents penals de caràcter general. El Govern ha aprovat també la licitació de l'explotació dels sistemes de sanejament d'Abrera i d'Igualada amb un pressupost conjunt de licitació de 23,5 milions d'euros, dels quals 13,2 corresponen al contracte d'Abrera i 10,3 al d'Igualada. Són uns contractes plurianuals que garantiran la gestió i l'explotació dels serveis de totes dues depuradores durant els propers 4 anys. I finalment, també acord d'avui, un acord entre Catalunya i Moldàvia per col·laborar en diferents aspectes en l'àmbit de la salut. El Ministeri de Salut de Moldàvia pren el sistema sanitari català com a model per enfortir el seu sistema d'atenció sanitària a través de la formació dels seus professionals, però també per d'altres aspectes com la planificació, la gestió sanitària, la contractació, l'acreditació i l'avaluació,
i les activitats de donació i transplantaments. Val la pena recordar que Catalunya ja ha treballat amb Moldàvia en donació i transplantaments d'òrgans i teixits en el marc de projectes europeus de cooperació internacional amb el conseqüent coneixement mutu. Es tracta concretament d'un memoràndum com instrument de col·laboració institucional per formalitzar relacions que desenvolupen projectes d'interès comú en els àmbits de salut abans enumerats. Aquests serien els principals acords de govern i, com deia, ara té la paraula la consellera d'Agricultura, la senyora Meritxell Serret. Endavant, consellera. Gràcies, consellera. Avui som aquí per informar que el Consell Executiu hem aprovat per acord de govern el que és el Pla Marc del Cooperativisme Agrari Català pel període 2016-2020. Aquest és i vol ser, i és, un potent instrument de política agrària a nivell de Catalunya que ens ha d'ajudar a reforçar el cooperativisme tant en el present, més immediat, com sobretot posar unes bases de cara al futur. Aquest pla que aprovem avui per acord de govern dona compliment a la resolució del Parlament de Catalunya que es va aprovar el 14 d'abril del 2010 i que va començar a concretar-se el 2012 a partir d'un conveni signat entre el propi Departament d'Agricultura i la Federació de Cooperatives Agràries de Catalunya i que s'ha concretat en uns documents que farem públics i que estaran a disposició de tota la ciutadania, que es composen de resultats de diagnosi profunda i molt concreta de l'estat de les nostres cooperatives a nivell territorial i sectorial, en el qual hi han participat més de 240 cooperatives agràries de Catalunya i en un document que recull reflexions i propostes de millora en el qual hi han participat també unes 150 cooperatives agràries. Així doncs, impulsem un pla marc i que aquest pla marc surt d'aquest treball conjunt que s'ha impulsat des del propi sector i la Federació de Cooperatives Agràries de Catalunya que l'ha liderat en gran mesura i la pròpia administració i de fet des de l'administració del Govern de Catalunya hi participen 4 departaments en diferent mesura, principalment el Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, també el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, el Departament d'Empresa i Coneixement i finalment també el Departament de Vicepresidència, Economia i Hisenda. Estem doncs davant d'una aposta decidida del Govern de la Generalitat a favor del model cooperatiu i d'economia social al nostre país i sobretot en els àmbits de desenvolupament rural i de sector agroalimentari. El Pla Marc del Cooperativisme recull 91 actuacions organitzades en 4 grans eixos, de les quals 26 concerneixen a l'activitat de la Generalitat de Catalunya. D'aquestes, gran part correspon al Departament d'Agricultura i les principals s'orienten en el que ha de ser el nou programa de millora de la competitivitat de les cooperatives agràries i en el conveni marc de la Federació de Cooperatives i el propi departament, que calculem i pressupostem per al 2016 en uns 5,5 milions d'euros i el conveni marc en uns 300.000 euros. L'objectiu principal d'aquest pla marc és incentivar l'orientació econòmica social de les nostres cooperatives agràries a través de mesures que van, per exemple, en augmentar la dimensió econòmica de les nostres cooperatives, orientar millor la seva producció i les seves actuacions als mercats, professionalitzar també la gestió de les cooperatives, millorar, sobretot, millorar la imatge i el coneixement que el conjunt de la societat té sobre les cooperatives agràries, però també sobre els productes que comercialitzen i es produeixen en el marc de les cooperatives agràries i, en resum, afavorir el desenvolupament del sector agroalimentari català des d'un punt de vista de sostenibilitat àmplia i integral, tant socioeconòmicament com ambientalment. Els 4 grans eixos que parlàvem d'aquest pla marc del cooperativisme són el primer, enfortir l'estructura social de les cooperatives, el segon gran eix, incentivar la seva col·laboració i vertebració, el tercer gran eix és potenciar la comercialització i el quart, promocionar el propi producte cooperatiu agrari. Algunes de les mesures principals que s'impulsaran i que corresponen a aquestes 26 mesures que concerneixen a la Generalitat i que aprovem avui a través d'aquest acord de govern serien, per exemple, en l'eix primer, d'enfortir estructura social i cooperatives. Les principals mesures se centren sobretot en rejovenir, en el relleu generacional, en donar suport als joves a través de priorització
dels joves cooperativistes en els ajuts públics o fins i tot mirant d'establir beneficis fiscals per als socis més joves. També enfortir el programa d'emprenedoria que ja estem desenvolupant el Departament d'Agricultura orientat a joves cooperativistes o incloure un mòdul específic de formació sobre cooperativisme a les pròpies escoles de capacitació agrària. Dins el segon eix, d'incentivar la col·laboració i la vertebració empresarial, un dels principals és fomentar la col·laboració en projectes d'innovació i recerca entre les pròpies cooperatives agràries. El més destacat segurament d'aquest eix és el que dèiem de renovar i millorar el programa de millora de la competitivitat de les cooperatives agràries, que substitueix l'anterior pla de concentració, intercooperació i modernització de cooperatives i que ve a reforçar algunes de les mesures que les pròpies cooperatives agràries identifiquen com a necessàries i estratègiques de cara al futur, que venen principalment a donar suport a través d'aquest pla a noves formes d'integració comercial i de col·laboració, no parla tant de fusió entre cooperatives, sinó més amb estratègies de col·laboració. Crear una comissió mixta entre el sector i l'administració pel seguiment d'aquests projectes de cooperació i millora de relacions entre cooperatives. Condicionar el suport públic a aquests projectes a tots aquells que recullin també i contemplin programes formatius per als consells rectors i preveure també execució de plans de màrqueting i estudis de mercat o avaluació de projectes que fins ara no contemplàvem. Una altra de les mesures dins d'aquest segon eix, que és estratègica de cara al futur, és mantenir el grup de seguiment sectorial de les cooperatives agràries amb secció de crèdit, que vol ser un òrgan col·legiat de consulta i assessorament, que està adscrit al Departament de Vicepresidència, Economia i Hisenda i que estarà participat per l'administració en els diferents departaments i pel propi sector cooperatiu a través de la Federació de Cooperatives i l'Associació de Seccions de Crèdit. Dins d'aquest eix segon també destacaríem la mesura de reforçar el valor afegit del cooperativisme mitjançant la difusió de la fórmula cooperativa a universitats, escoles agràries, però també escoles d'educació primària, en un intent i una aposta clara del govern de fomentar el model cooperatiu i l'economia social en les generacions futures. I també, però no menys important, potenciar un observatori del cooperativisme agrari català que monitoritzi l'evolució del sector i el propi compliment d'aquest pla marc. En el tercer eix de potenciar la comercialització de les cooperatives agràries, destacaríem les mesures per fomentar convenis de col·laboració entre cooperatives per arribar a mercats exteriors i potenciar encara més la seva projecció a nous mercats, fomentar la participació de cooperatives catalanes en projectes de recerca d'àmbit europeu o en projectes de comercialització tant a la Unió Europea com a la resta del món. I en el quart i darrer eix, en el marc de promocionar el producte cooperatiu agrari, destacaríem les mesures per fomentar la realització de campanyes de promoció de producte cooperatiu, però també de producte de proximitat i de temporada. Aquest pla marc volem posar molt en relleu que és alhora important per a les cooperatives agràries, però transcendental també pel propi sector agroalimentari català, tant pel pes del cooperativisme agrari en el conjunt del nostre sector agroalimentari com per la necessitat del model per respondre a les necessitats de les nostres explotacions, que en gran mesura encara són petites i mitjanes i estan molt disperses en el territori. En aquest sentit, també voldria destacar el rol que juga en aquest sentit ajudar a vertebrar el propi sector cooperatiu agrari català la Federació de Cooperatives Agràries de Catalunya, que aplega 221 cooperatives que agrupen a la seva vegada 34.500 socis productors que facturen més de 1.600 milions d'euros l'any i són el 35% de la producció final agrària. I a més, com hem dit, són presents a tot el territori i a pràcticament a tots els sectors. I en aquest sentit els convido a consultar amb més detall per conèixer millor les dades i la situació actual, una mica l'anàlisi amb dades detallades sobre nivells de facturació, nivell d'endeutament, participació dels socis i de més, i la pròpia edat dels consells rectors en aquests documents de diagnosi sectorial i territorial que s'ha elaborat
en el marc d'aquest treball pel Pla Marc de Cooperativisme. En definitiva, aquest Pla Marc del Cooperativisme Agrari pel període de 2016-2020 és una iniciativa ambiciosa i pionera, permetrà maximitzar l'eficàcia i l'eficiència dels recursos amb una visió a mig i llarg termini i s'aprofitarà al màxim les sinergies que mantenim entre les pròpies cooperatives i l'administració. Com hem dit al principi, és un potent instrument de política agrària, tant pel nostre sector de present i de futur, i sempre amb la mirada posada en el país que estem construint. Moltes gràcies. Moltes gràcies, consellera. Comencem amb les preguntes. Sí, portaveu, li volia fer una pregunta. Fa uns dies el vicepresident va insinuar la possibilitat d'incrementar l'IRPF a les rendes més altes. Vostè més tard va dir que no estava previst incrementar la pressió fiscal. Davant d'aquest aparent desacord, vostès n'han parlat a la reunió de govern, han pres una posició comuna? No n'hem parlat perquè no hi ha cap desacord. El vicepresident va parlar d'estudiar propostes que es puguin plantejar, com fem sempre i com fem en qualsevol àmbit. I jo em vaig limitar a recordar que és una prioritat d'aquest govern i així està establert en el programa electoral de Junts pel Sí, la rebaixa de la pressió fiscal en els trams més baixos de les rendes, perquè aquesta és una realitat que tenim i que ens hem compromès a treballar per poder millorar. El problema el tenim amb el infrafinançament del nostre model, el problema el tenim quan amb l'escàs marge de maniobra des del govern de la Generalitat es tiren endavant nous tipus impositius per poder disposar de majors ingressos i aquests impostos, aquestes figures impositives, xoquen amb l'oposició del govern central i amb la suspensió del Tribunal Constitucional. Per tant, allò que per nosaltres com a govern és una prioritat és aquesta rebaixa de la pressió fiscal, sent conscients que ens movem en un marc tributari que és l'espanyol, que és profundament ineficient, i cercant aquells marges que hi són, en alguns casos, per exemple en l'àmbit mediambiental, on podem trobar fórmules noves des d'un punt de vista impositiu. Li volia fer una segona pregunta. S'ha conegut fa poques hores l'acord entre Esquerra Unida i Podem que podria donar un tomb als resultats electorals. Mariano Rajoy diu que no és temps per a aprenents en relació a aquestes formacions polítiques. No sé si vostès veurien una possibilitat de tenir més interlocució si realment aquesta coalició tirés endavant aquesta aliança i guanyessin aquestes eleccions espanyoles. Segurament la millora de la interlocució és relativament fàcil, venim d'on venim. Com hem dit tantes vegades, el que com a govern podem esperar d'aquestes eleccions estatals anticipades en clau de govern és que hi hagi una interlocució que segur serà major de la que hem tingut fins ara, que ha estat en molts àmbits molt baixa o propera a zero. Això és el que li puc dir. Portaveu, jo li voldria demanar pel pacte de conformitat del cas Benítez, que ha rebut crítiques dels veïns del Raval, que és on es van produir els fets. Voldria saber, al marge de la via judicial, en allò que afecta el govern, si hi ha la intenció de revisar protocols, per una banda, i de l'altra, quan aquests agents que han reconegut haver actuat de manera desproporcionada amb unes imatges impactants que hem vist tots, passin els 2 anys d'inhabilitació, la Generalitat permetrà que tornin a estar en servei al carrer? El que hi ha hagut és un acord previ a la celebració del judici oral on hi han participat tant acusació popular com fiscalia, com la pròpia família, com Mossos. Com a govern respectem aquesta resolució judicial, com no pot ser d'una altra manera. Hi haurà sentència, la sentència es dictarà en els propers dies i recollirà allò que ha estat un acord, insisteixo, de totes les parts, i és un procediment que està perfectament previst. Dit això, correspondrà als responsables disciplinaris. Aquesta no és una qüestió del govern, sinó que hem de deixar en mans estrictament del que és el cos de Mossos d'Esquadra i en aquest cas de l'àmbit disciplinari, analitzar aquesta sentència, insisteixo, un cop existeixi i per tant analitzar també el possible abast, si es produeix d'una sanció o no, o de l'abast que això pugui tenir en el dia a dia, però insisteixo, no és una qüestió que competeixi al govern i que haurà d'analitzar qui li correspongui en base
a la sentència que reproduirà l'acord al que finalment s'ha arribat. Sí, portaveu, arran de la pregunta que li feia la meva companya ara sobre els impostos i els propers pressupostos de la Generalitat, avui el secretari d'Economia, en la línia del que va fer el vicepresident la setmana passada, ha defensat petits canvis en el sistema impositiu català i ho ha relacionat amb no haver de dependre dels diners que venen del govern central per poder quadrar els comptes. La meva pregunta és, vostè ho acaba de recordar i el programa electoral de Junts pel Sí diu reduir l'impost sobre la renda provinent del treball, especialment en els trams més baixos. M'agradaria saber si això és incompatible amb augmentar la renda del treball en els trams més alts, que és la porta que va obrir el vicepresident la setmana passada. Gràcies. Jo insisteixo en que va parlar d'estudiar i crec que com a govern ens pertoca analitzar moltes coses constantment i des dels diferents departaments, també per descomptat des de l'àmbit competencial del vicepresident. Fixi's que el missatge és exactament el mateix que jo estava apuntant fa un moment a la pregunta de la seva companya. Per nosaltres és imprescindible poder millorar en progressivitat, poder disminuir aquesta pressió fiscal tan elevada en comparació a altres comunitats autònomes, per exemple, que les persones, les famílies amb rendes baixes i mitjanes tenen a Catalunya. És evident que volem dependre menys del FLA, d'un mecanisme que ens comporta moltíssimes dificultats i també el pagament d'uns interessos que són del tot injustos i que finalment el que volem és incrementar aquesta inversió social. Per aquest mateix motiu, els deia abans que hem cercat ja des de fa molts anys, també ara, evidentment, aquest govern i aquesta legislatura, els marges existents des del punt de vista impositiu per tal de poder millorar aquesta entrada de nous ingressos que ens permetin reforçar les polítiques socials, que finalment és allò al que estem absolutament compromesos. Recordar també que com a conseqüència del ple que es va celebrar al Parlament de Catalunya sobre emergència social, hi ha una de les seves resolucions que estableix que insta el govern a estudiar l'aplicació de noves mesures fiscals precisament amb aquest objectiu d'increment de nivell d'ingressos i de garantir un sistema fiscal més progressiu. I això és el que estem analitzant, estudiant i compromesos a fer. Sí, portaveu, també aquí a les cabines de ràdio m'agradaria preguntar-li quina valoració em fa d'aquest esborrany de Constitució catalana que s'està elaborant i que es presentarà en les pròximes hores i que, entre d'altres coses, inclou que com a úniques llengües oficials el català i l'aranès, per tant relegant el pes actual que té el castellà aquí a casa nostra. Gràcies. Doncs sincerament li he de dir que no conec aquest esborrany, que no l'hem analitzat a nivell de govern, que sabem i creiem que és positiu que a nivell ciutadà es treballi des de les entitats, des de les organitzacions, amb el que ha de ser aquest procés constituent. Ho seguim amb interès i de prop, com també els treballs que desenvoluparà la comissió parlamentària creada a aquest efecte, però com a govern no tenim un posicionament al respecte, ni de la Constitució ni dels aspectes que pugui contenir. Si no hi ha més cabines, passem endavant. Perdó, vicepresidenta, en qualsevol cas, si hi ha una cosa que diu que prioritàries o que apunta a llengües prioritàries com el català, l'aranès i no apunta al castellà, quina argumentació té el govern o quina consideració en fa el govern al respecte? És que no ens podem posicionar sobre propostes que sorgeixen en aquests moments de l'àmbit ciutadà i que trobaran la seva canalització i a partir d'aquí és evident que el govern tindrà el seu posicionament, com no pot ser d'una altra manera, en qüestió de llengües i en qualsevol altra. Si reprenem el fil del que comentava abans, he fet referència al programa electoral de Junts pel Sí, doncs el programa electoral de Junts pel Sí parla de la defensa de la llengua catalana, com no pot ser d'una altra manera, però evidentment també defensa el paper de la llengua castellana, però és que no estem en aquest moment, no estem ara definint aquesta situació i crec que són benvingudes i n'hi haurà més les posicions en aquest sentit des de tot el que representa i representarà el procés constituent, però que com a govern ni ho hem analitzat ni ens pertoca posicionar-nos en aquest moment. Sí, portaveu. Jo voldria insistir en el tema dels impostos que comentava abans. Bé, vostè diu que el senyor Junqueras va parlar d'estudiar la possibilitat
pujar els trams més alts de l'IRPF. En qualsevol cas, aquest anunci va ser contestat des de la direcció de Convergència oposant-s'hi frontalment. Per tant, jo el que i avui en canvi el senyor Aragonès, com molt bé hem recordat, ja ha insistit, jo el que voldria saber en qualsevol cas és la possibilitat de pujar impostos és una qüestió compartida per la totalitat del govern? Vostè insisteix en la pregunta i jo insisteixo en la resposta, que és aquesta prioritat clara que marca el nostre programa electoral i amb què hi estem treballant. Miri, sobre l'increment d'ingressos, jo li podria recordar que el Govern de Catalunya des de l'any 2011 ha augmentat fins a 6 tributs, que n'ha creat 10 de nous al llarg de tots aquests anys. Alguns o molts dels quals, com deia abans, han estat impugnats i han estat suspesos, alguns després aixecats pel Tribunal Constitucional, i s'han creat noves taxes i d'altres han incrementat el seu valor en les successives lleis de mesures. I és evident que s'estan analitzant diferents escenaris. Per tant, aquesta és la realitat. Per què? Doncs perquè tenim una necessitat real d'aconseguir nous ingressos, perquè som conscients que en determinats àmbits hi ha marge i en altres no hi ha tant marge o no n'hi ha cap. I dit això, el problema real de l'excessiva pressió fiscal desmesurada en alguns casos sobre determinades rendes, concretament les mitjanes i baixes, són les que porten a aquest govern, ja des d'abans de conformar-se com a tal, a establir com una prioritat i com un compromís treballar per aquesta rebaixa, i a partir d'aquí pertoca ara també en l'anàlisi del que serà la llei de mesures, etc., amb els contactes amb els grups parlamentaris, quan es produeixin, doncs acollir propostes i analitzar-les. Després veurem quines són factibles i quines són efectives. Nosaltres busquem la màxima efectivitat i l'objectiu de la progressivitat, evidentment. Jo li volia preguntar per una altra qüestió sobre les declaracions d'aquest cap de setmana, tant de Francesc Homs des de Convergència, criticant les actituds de desobediència de la CUP, com la portaveu de la presidenta de l'AMI, Neus Lloberes, també en el mateix sentit, criticant aquestes campanyes o actes de desobediència com els de l'alcaldessa de Berga. Relacionant amb els pressupostos, jo li volia preguntar si des del govern creuen que són encertades aquestes declaracions en el sentit que potser distancien el que són els socis parlamentaris que haurien de tirar endavant aquests pressupostos. Doncs no ho creiem i a més esperem que no sigui així, perquè estem parlant de dues qüestions molt diferents. Fixis, en relació als electes, com a govern ens hem manifestat clarament donant tot el nostre suport, com no pot ser d'una altra manera, a tots aquells electes que a Catalunya s'han vist o s'estan veient perseguits per les seves legítimes manifestacions i declaracions polítiques. Per tant, el suport hi és absolutament tot i crec que això és evident. Nosaltres no podem entrar a valorar quin és el posicionament d'una determinada entitat, en aquest cas l'Associació de Municipis Independentistes, en relació a aquesta qüestió que forma part dels seus debats i dels seus acords presos en els seus òrgans de decisió. No entrarem a valorar-ho i el que ens pertoca fer, en canvi, és treballar per poder aprovar aquests pressupostos. Dotar de la màxima inversió social, uns pressupostos com els que presentarem aquest any 2016, dins d'un context, com hem comentat tantes i tantes vegades, molt advers, però aquesta és la prioritat, la feina que ens pertoca al conjunt del govern, a tots i cadascun de nosaltres. Per tant, aquí és on hi esmerçarem els màxims esforços i no en altres coses. Consellera, i afecta la cohesió del govern el fet que Esquerra, aquí a la dreta, hagi decidit no fer coalició electoral amb Convergència aquí a l'esquerra a les properes eleccions generals? Fins i tot hi ha hagut algunes declaracions del seu expredecessor, Francesc Homs, criticant o qüestionant el vicepresident del govern. A la dreta i a l'esquerra hi ha dues conselleres del mateix govern, Això és el que hi ha a dreta i a esquerra i crec que aquest no és un tema nou, entenem que susciti interès dels mitjans de comunicació, però en tot cas una cosa és el dia a dia de govern i l'altra són aquestes eleccions amb les que ens trobem en el calendari, que afrontem efectivament de manera diferent perquè pertanyem a diferents opcions o organitzacions polítiques, però això no fa variar ni farà variar el dia a dia i la cohesió del govern. Tenim molta feina per fer, l'estem fent,
El govern és una cosa, els partits són uns altres, és una altra cosa. Legítimament concorren a les eleccions, però això a nosaltres no ens fa variar ni tampoc altera en absolut la nostra relació. Perdoni, un mal resultat electoral de Convergència tampoc, perquè clar, les últimes eleccions generals ja van quedar quarts. Jo no sé si un desfecte electoral a les properes eleccions del partit majoritari o el partit que té la presidència de la Generalitat pot afectar la cohesió del govern o pot qüestionar la mateixa presidència de la Generalitat. Doncs sincerament, ens pertoca parlar en tant que som membres d'aquest govern i en el meu cas com a portaveu del conjunt del govern, i no farem valoració ni d'unes eleccions passades en un determinat context ni d'unes eleccions que vindran ara que obeiran a un altre context. Per tant, ben segur que quan es produeixin no tindrem cap inconvenient en valorar-les amb el format que pertoqui, però crec que encara és bastant prematur parlar d'això. I tant. Què més? Endavant. Puc jo? Sí, digui. Sobre l'avantprojecte de llei que regula els contractes de serveis a les persones, a mi m'agradaria saber quines mesures més s'han pres de les conclusions que es van treure del ple de la pobresa i quan hi haurà reunió de seguiment. Molt bé. I després, si avui a la reunió han parlat de l'elaboració dels pressupostos i no em queda clar la resposta que li feien de si apujar impostos en les rendes més altes és una qüestió compartida. No em queda gens clara de la seva resposta. Gràcies. En relació al ple monogràfic, s'ha convocat el que serà la comissió de seguiment d'aquest ple pel proper dia 20 de maig. De fet, la convocatòria d'aquesta comissió de seguiment per anar avaluant el grau de compliment dels acords presos forma part d'una de les resolucions del propi ple. Per tant, serà el dia 20 en què representants del govern, fonamentalment dels departaments que van tenir una major visibilitat en el ple per qüestió de la matèria, lògicament, representants dels diferents grups parlamentaris i també representants de les entitats i agents socials conformarem aquesta comissió on donarem comptes del grau de compliment dels diferents acords, però és evident que hi ha aspectes que ja s'han anat desenvolupant, que ja s'han anat duent a terme, aquesta creació del grup de treball tendent a avançar amb aquest avantprojecte sobre el contracte de serveis a les persones. Recentment la consellera Bassa anunciava la dotació pressupostària pel que fa a les mesures d'estiu adreçades als infants de famílies vulnerables. Això també és una resolució del ple de pobresa i podríem anar fent un repàs més exhaustiu que en aquest moment no tinc al cap però que podrem fer ben segur en les properes setmanes. I malgrat no li hagi quedat clara la resposta, jo reitero la meva resposta en el sentit de quina és la prioritat i la tasca que aborda aquest govern en relació a l'IRPF i allò que és ben normal, ben natural, que és estudiar diferents propostes que es puguin plantejar, que es puguin posar sobre la taula. Entenc que sobretot en uns moments en què pertoca parlar i negociar els pressupostos. Res més que això. Sí. Sí, conseller. Continuant amb el tema del company sobre l'IRPF, entenc que aquesta prioritat del govern és reduir la pressió fiscal per les rendes mitjanes i les rendes baixes. Això veieu possible poder-ho aplicar ja en aquests pressupostos que s'estan començant a treballar, en el marc d'aquests pressupostos, o es deixaria ja per als pressupostos de l'any següent? I tenint en compte la resposta que donarà és si s'exclou, en canvi, si aquesta és la prioritat, s'exclou la possibilitat d'augmentar en el tram de les rendes més altes, de més de 100.000 euros, aquest any. Estem treballant amb la llei de pressupostos i la llei de mesures fiscals i financeres, que és on aquests marges, diguem-ne, impositius que s'estan analitzant i que s'estan treballant poden veure llum. Com comprendrà, aquest és un treball que s'està fent encara, diguem-ne, amb cuina interna, que s'haurà de compartir també amb les formacions polítiques, cercant els suports parlamentaris necessaris per tirar els pressupostos endavant i per tant podrem anar analitzant amb major detall aquestes propostes. Però ja li avanço, per exemple, en l'àmbit mediambiental. Europa recomana als estats membres el reforçament
de les legislacions impositives al respecte, i això és el que estem també analitzant a nivell de Catalunya. I recordo, com he fet abans, el reguitzell de nous impostos o d'increment de determinades figures que s'han dut a terme en els propers anys, en els passats anys, en els anteriors. Ara per ara, en el que representa l'avantprojecte de llei de mesures, no està prevista cap increment pel que fa referència a l'IRPF. Sí, jo seguint amb el fil del que s'està preguntant en aquests moments, ens podria, consellera, concretar quina setmana o quin dia o quin mes es presentaran els pressupostos de l'any 2016, que ja fa uns mesos que va començar? Gràcies. Doncs mantenim ara per ara el calendari que en diferents ocasions hem dit, poder-los entrar en el Parlament de Catalunya a finals del mes de maig, a tot estirar a principis de juny, tenint en compte el calendari de debat que existeix i que està taxat perfectament en el Parlament de Catalunya, amb la voluntat de que poguessin ser debatuts i aprovats el mes de juliol, per tant, abans del que serien les vacances parlamentàries, que com sap es produeixen el mes d'agost. Aquest calendari ara per ara no s'ha alterat. El dia exacte no li puc dir, però el calendari continua sent aquest. I l'acord és imminent amb els altres grups parlamentaris o bé hi haurà d'haver-hi un tràmit i un estudi també per assolir un acord perquè aquest pressupost al final es pugui acabar aprovant, com vostè deia, a finals del mes de juliol? En aquest sentit, com sap, el nostre soci prioritari és la CUP, per tal de poder tirar endavant aquests pressupostos, però també hem dit en moltes ocasions que voldrem parlar amb tothom i que no tanquem la porta, ans al contrari, a cap altra formació política. I això formarà part dels contactes, de les trobades, de les converses que necessàriament es tindran amb les formacions polítiques. En aquest moment, encara, com els deia, l'elaboració dels pressupostos està en cuina interna i també pel que fa a la llei de mesures està seguint la tramitació corrent, ordinària, prèvia a portar-los en el Parlament. Sí, consellera, si ens pot un parell de qüestions. La primera, en referència a la llei de pobresa i emergència habitacional que s'havia acordat tirar endavant un nou text, m'agradaria saber si hi ha una concreció ja de data prevista la qual el govern la pensi aprovar, i en segon terme si ens pot valorar el fet que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha avalat, sembla ser, la fórmula de prometre el càrrec que en la presa de possessió van adoptar el president de la Generalitat i els consellers en entendre, diu el Tribunal, que no tenien l'obligació legal d'acatar explícitament la Constitució. Gràcies. Sí, en relació a la suspensió de la part sobre habitatge de la llei 24/2015, d'ençà de la cimera celebrada just avui fa una setmana aquí al Palau de la Generalitat, a partir de la proposta del president Puigdemont, s'han celebrat ja 2 reunions de treball tècniques entre els representants de les entitats promotores de la llei, de la ILP, el Consell de l'Advocacia Catalana i el Govern, com a Secretaria d'Habitatge, un grup de treball on s'hi ha incorporat el món local i, per tant, les entitats municipalistes, l'ACM i la Federació de Municipis. S'han celebrat 2 reunions, n'hi ha prevista una altra i s'està treballant a tota marxa per poder disposar d'aquest instrument que doni resposta al que tant el món local com les pròpies entitats socials van plantejar el dia de la cimera. Els alcaldes i alcaldesses presents demanaven un instrument útil, un instrument eficaç, segur i ràpid per poder fer front a aquesta agressió que suposa la suspensió dels articles de la llei, que ens deixa sense eines per lluitar contra els desnonaments i l'emergència habitacional. I pel que fa a les entitats socials, demanaven que es continuessin garantint aquests drets. El compromís, com saben, del govern va ser el de treballar per disposar d'un instrument jurídic que deixés sense efectes pràctics la suspensió del Tribunal Constitucional, i amb això estem. Previsiblement, la setmana que ve tindrem més informació i més concreció d'aquest instrument jurídic que, com es parlava dimarts passat, la voluntat és poder-lo dur al Parlament de Catalunya perquè mitjançant el procediment de lectura única, que vol dir ràpid, que vol dir escurçar al màxim els terminis, es pugui aprovar.
I en relació al Tribunal Superior de Justícia i sobre la fórmula que va emprar el president Puigdemont en la seva presa de possessió, doncs pel govern no és cap sorpresa, En primer moment ja vam manifestar la sorpresa, efectivament, perquè aquesta qüestió fos objecte de debat i d'impugnació i, per tant, el que hi ha avui és una desautorització, amb tota regla, d'aquells que només saben veure il·legalitats o fórmules il·legals allà on no n'hi ha cap ni una d'il·legalitat. Què més? Jo, consellera, Sí. Torno al tema IRPF, perquè després que el vicepresident Junqueras va dir que s'estava estudiant aquesta possibilitat, vostè mateixa va sortir dient que no hi havia cap iniciativa per incrementar el tema de l'IRPF. Ara admet que sí que estan estudiant, sí, no? No ho ha admès? No, acabi. Ha admès que s'està estudiant fórmules per millorar els ingressos, tal com deia la resolució que es va aprovar en el ple de la pobresa. Volia saber si és que hi ha hagut un debat dins del govern en relació a aquest tema i què és exactament el que està estudiant el govern. No hi ha hagut cap debat en la sessió de govern d'avui al respecte. Hi ha un compromís i una prioritat, que és treballar per aquesta rebaixa fiscal en els trams baixos i mitjans de les rendes del treball. El vicepresident ha parlat d'estudiar fórmules. El que jo vaig dir, i ratifico avui, ho acabo de respondre, és que no hi ha previsió en la llei de mesures que es presentarà per aquest any 2016 cap proposta d'increment dels trams més alts de l'IRPF. El que treballarem és per poder, d'una banda, reduir els trams més baixos, com he dit tantes vegades, que cercarem aquells espais, aquelles escletxes per tal de poder millorar la capacitat d'ingressos del govern de la Generalitat en aquells camps, en aquells àmbits on creiem que existeix aquesta possibilitat, aquest marge de maniobra, i que el que perseguim, i ho diu també la resolució del ple de la pobresa a què vostè feia ara referència, la voluntat de garantir un sistema fiscal més progressiu. Aquesta resolució parla d'estudiar l'aplicació de noves figures fiscals, de millorar les ja existents, etc. En cap cas hi ha una concreció de com s'ha de desenvolupar això. Lògicament això correspon al govern de la Generalitat i crec sincerament que és perfectament compatible defensar el que estem fent i el que diu el nostre programa electoral amb parlar d'estudiar allò que en un moment com aquest en què s'estan discutint i es discutiran amb més detall els pressupostos es pot posar sobre la taula per part de diferents grups parlamentaris. Però el marge de maniobra és el que és, la prioritat és disposar d'una major progressivitat, de continuar trobant aquelles escletxes que ens permetin generar nous ingressos, sent molt conscients que fins ara en moltes i moltes ocasions, quan ja hem fet això, ens hem trobat amb una negativa rotunda i amb una suspensió per part del Tribunal Constitucional a instàncies del govern del Partit Popular. Què més? Jo, si no hi ha més preguntes en català, volia formular-hi algunes en castellà. Queda alguna? Queda alguna? No sé si puc reincidir, consellera, però arran de la pregunta que ha fet el company sobre els pressupostos, jo li voldria preguntar quan presentaran alguna llei. Jo ja sé que no s'ha de valorar l'empenta política d'un govern pel nombre de lleis presentades, però clar, vostès porten més de 100 dies, no han presentat cap avantprojecte. Jo me'n recordo el president Mas criticant el debat d'investidura del senyor Montilla, que això no podia ser una gestoria. No sé si vostè se n'adona dels dossiers que ens lliuren cada dimarts aquí, avui llevat el pla de cooperatives. Jo li recordaria, anava a dir li recomanaria, però en tot cas li recordaria que aquest govern ha presentat ja diferents projectes de llei, que 3 d'ells ja s'han tramitat o han iniciat la seva tramitació en el Parlament de Catalunya. Són avantprojectes de lleis que ha aprovat el govern i que han tirat endavant, insisteixo, en el Parlament. Això, aquest govern, en aquests més de 100 dies, amb el compromís de desenvolupar, i així ho estem fent, moltes altres iniciatives legislatives. Però en tot cas són 5 ja els avantprojectes de lleis que aquest govern ha aprovat. I el pla de cooperatives jo li demanaria que tingués en compte la rellevància que té per un sector tan important del nostre país, un pla acordat, treballat amb el sector,
que vertebra, com ha explicat molt bé la consellera, i que vol promoure un producte, com és el producte agrícola català, de gran importància. En castellà? Sí, consellera. Quería preguntarle cómo está ese debate en cuanto a la propuesta del secretario de Economía, Pere Aragonès, de subir el tramo del IRPF. Sobre todo saber cuáles son las prioridades del Gobierno y también que se sienten un poco maltratados por las condiciones del FLA. Bien, es un objetivo y una prioridad de este Gobierno la rebaja fiscal de los tramos bajos y medios de las rentas. Este es un compromiso que llevamos en nuestro programa electoral, en el programa electoral de Junts pel Sí, porque somos plenamente conscientes del escaso margen de maniobra existente y de las dificultades que nos encontramos cada vez, y han sido muchas en los últimos años, de iniciar y llevar a cabo nuevas figuras impositivas que permitan la recaudación de ingresos destinados a políticas sociales. Es evidente que queremos depender menos del FLA. Yo creo que una cosa es consecuencia de la otra. Las dificultades desde el punto de vista de infrafinanciación nos llevan a buscar todos aquellos mecanismos que permitan esta inyección de ingresos y una mayor agilidad también en la gestión de estos ingresos, siempre con esta finalidad de incremento del gasto social. Por lo tanto, este es el objetivo en el que estamos trabajando, esta rebaja de unas rentas que sufren una presión fiscal excesiva en comparación con otras comunidades autónomas del Estado, y continuamos explorando los márgenes de maniobra para introducir figuras impositivas, por ejemplo en el campo medioambiental, donde creemos que es posible conseguir este incremento de ingresos que realmente son muy necesarios. Sí, quería saber cuál es la opinión del Gobierno en cuanto a dos sentencias. Primero, ayer conocimos que se produjo un pacto para evitar el juicio oral del caso de Juan Andrés Benítez, y también que el Tribunal Superior de Justicia de Cataluña ha condenado a la Generalitat a pagar 300.000 euros a una pareja de Altafulla por haberle retirado la custodia de sus dos hijos. Respecto a esta segunda no conozco los detalles de la sentencia, por lo tanto me va a permitir que no me pronuncie sin conocimiento, sin suficiente conocimiento. En relación al acuerdo que se ha producido en el llamado caso Benítez, recordar que es un acuerdo en el que han participado todas las partes, la acusación popular, la propia defensa de los Mossos d'Esquadra, la Fiscalía y la familia. Y como Govern respetamos esta resolución judicial, que se va a concretar en forma de sentencia a partir de este acuerdo que se ha producido con carácter previo a la celebración del juicio oral. A partir de ahí es a los responsables disciplinarios a los que les va a corresponder el análisis de esta sentencia para determinar o no si cabe cualquier tipo de sanción o cualquier otra medida. No es una decisión que en absoluto compete al Gobierno. Sí, quería saber también, conocemos que se ha producido un pacto entre Izquierda Unida y Podemos para concurrir a las próximas elecciones generales. Saber si esto motiva algún tipo de esperanzas en cuanto a una nueva interlocución y que esta sea mejor que la que ha habido hasta ahora entre la Generalitat y el Gobierno de España. Bueno, creemos que es relativamente sencillo que haya una interlocución mejor, porque la que ha existido hasta ahora ha sido peor. Es decir, que seguramente será más fácil de lo que ha sido hasta ahora. Me remito a las enormes dificultades en todos los ámbitos. Hablábamos hace un momento de las impugnaciones y suspensiones de figuras impositivas, de la agresión que ha supuesto a los derechos sociales de muchas personas, la suspensión de la parte de vivienda de la ley aprobada en el Parlamento de Cataluña relacionada con la pobreza energética y los desahucios. Por lo tanto, vamos a ver qué pasa el 26 de junio. No podemos entrar en lo que son alianzas electorales porque compete a los diferentes partidos políticos, no nos toca, pero si me pregunta sobre el diálogo, la interlocución, etcétera, pues no puedo decirle otra cosa que hasta ahora ha existido muy poca,
y que esperamos que se incremente con un nuevo gobierno a nivel de Estado español. Y ya la última, en cuanto a esta propuesta de constitución catalana que viene de la sociedad civil, ¿cuál es el posicionamiento de la Generalitat en cuanto a que no se contempla el castellano como lengua cooficial? Es que no hemos entrado ni vamos a entrar al detalle de los posicionamientos que se produzcan a nivel ciudadano, a nivel civil. Son interesantes, son positivos. Hemos hablado muchas veces del necesario proceso constituyente que debe acompañar al proceso soberanista que estamos viviendo en Cataluña. Existe también una comisión creada con este mismo objetivo en el Parlament de Cataluña y como Govern observamos y seguimos esta actualidad, como no puede ser de otra manera, pero no nos toca tampoco posicionarnos sobre estas iniciatives. Gràcies. Doncs si no hi ha més preguntes, ho deixem aquí. Moltes gràcies.